Provem la primera. Una. Ja està, que sigui senzill, eh? Ho provem? Una. Una. A veure vosaltres, com sona? Una. No sento ningú. Ara sí, el cercanet. Una mica més fort, que no se sent. Hi ha un rei, el rei de la selva, sabeu que és el lleó? Per què? Perquè és el que fa més por, no? Doncs hi ha un rei que no fa por, que és Jesús. Té una corona que són d'espines. Té un vestit que no se l'ha comprat aquí al Corte Inglés. Té un exèrcit que són 12 pescadors. Però no hi ha ningú com aquest rei, no hi ha ningú que estimi com ell, que perdoni com ell i que cregui en nosaltres com ell. Per això podem cantar. No hi ha cap persona com ell, no hi ha cap persona com Jesús.